És un concert d'aniversari. La Societat Coral L'Espiga de les Corts fa 90 anys, una xifra que la converteix, segons els seus socis, en l'entitat més antiga del barri. Però la coral de 1924 no tenia res a veure amb la coral actual. Neix com una coral d'homes, en un poble molt petit de l'àrea de Barcelona, que és les Corts. Jo crec que llavors era barri. Neix arrel, suposo, que en aquell moment la gent tenia ganes de fer coses en comú, de trobar-se, de fer una activitat, i el cant coral era popular. I neix en el que llavors era el casinet de les Corts. L'escenari del concert no és casual. Al vestíbul del districte de les Corts s'hi exposa, precisament, una mostra commemorativa que repassa aquests 90 anys de l'Espiga, molt lligada al barri. Durant tot aquest temps, l'activitat de la coral només es va aturar per la Guerra Civil. Això sí, no van entrar-hi les dones fins al 1976. L'Espiga ha participat en moltes festes majors i en efemèrides de tot tipus, com l'aniversari del Cort Inglés. Als anys 80 comencen a aparèixer les seccions com el teatre o l'esbar i després els escacs, els jocs de rol i la coral infantil. La secció base de l'Espiga de les Corts continua sent la coral, evidentment. És el tronc de la societat, estan funcionant molt bé, estan superemocionats fent concerts, van a molts jocs de Catalunya, tenen contacte amb altres corals que també es diuen l'Espiga de Catalunya. A més, l'Espiga obre les portes a altres entitats del barri perquè hi facin activitats i col·labora estretament amb l'Ajuntament. L'objectiu és que cada vegada sigui més coneguda entre els cursencs i sembla que ho estan aconseguint, ja que cada any passen per l'Espiga fins a 2.000 persones.